Tarragona té el seu lloc a Expo Químia amb un estant conjunt, a més dels aparadors individuals d'algunes empreses amb presència al territori. Es tracta d'una fira internacional amb un objectiu clarament comercial on les companyies presenten els seus serveis i innovacions. En conjunt, l'EQT fa bandera de la cooperació entre empreses i els projectes comuns que té entre mans el complex tarragoní. La integración que hay entre ellas y luego los proyectos de sinergias que tenemos entre nuestras empresas. Además, también en el tema de investigación es importante porque tenemos una buena relación con la universidad, con los centros de investigación y que como fruto de ello pues ahora estamos trabajando dentro del proyecto de la Valle de Hidrógeno de Cataluña y es importantísimo, ¿no? para el futuro de la sociedad. L'aplicació de la realitat augmentada, la que podria ser la cadira de rodes del futur o la intel·ligència artificial, són alguns dels reclams de les empreses que tenen un peu al Camp de Tarragona. Expo Químia ofereix una mirada de com serà el sector químic d'aquí a uns anys i les empreses hi defensen les seves innovacions. El complex tarragoní vol situar-se al capdavant en la transformació cap a la sostenibilitat i la digitalització. El sector químic s'ha de reconvertir, s'està reconvertint ja, de fet, ha de començar a fer servir energia renovable, materials reciclats i d'origen renovable, i s'ha d'electrificar, a més de digitalitzar-se. Són els quatre reptes que tenim. Per exemple, BASF ha aprofitat l'escenari d'Expo Químia per exposar la implantació de la seva xarxa de 5G, que és pionera en un centre químic, o bé l'aposta pel reciclatge de residus plàstics. També en l'àmbit de l'economia circular, les empreses tarragonines han presentat els seus objectius en l'ús d'aigua regenerada i les inversions en noves plantes de tractament. Unes explicacions que han seguit una dotzena de tarragonins i tarragonines que formen part del panel públic de la indústria química.